Molt bé, doncs gràcies, president. Nosaltres, Junts per Catalunya, el tema que tracta aquesta moció, que és el robatori de coure, evidentment que el considerem una problemàtica molt important al nostre país, però que de fet el que fa és afegir-se i fer més gran encara el problema de base que tenim amb la xarxa ferroviària catalana operada per Renfe i que, com és sabut, el que fa és veure d'un problema de fons, que és la falta d'inversió en infraestructures, especialment ferroviàries, de l'estat espanyol a Catalunya. Si analitzem els punts que es proposen en aquesta moció, tècnicament hi podríem estar d'acord, el que fa a vigilància, seguretat, a la videovigilància pròpiament, el ballat d'infraestructures, però és evident que és d'un cinisme absolut que sigui una proposta que vingui per part del Partit Popular i amb esmenes i transaccions del Partit Socialista, quan vostès, Partit Popular i Partit Socialista, són els qui han governat i governen l'estat espanyol i, per tant, els culpables que s'hagi perpetrat i que haguem de patir aquesta deixadesa en el sistema ferroviari català. Per aquest motiu, però també perquè la moció ho emmarca tot en aquesta comissió del traspàs de Rodalies, que és un traspàs en el qual nosaltres no creiem tal com està concebut. Nosaltres, ho hem dit reiterades vegades, volem un traspàs que sigui immediat, un traspàs que sigui integral, que sigui amb recursos, que sigui 100% català, i això no és el que s'està treballant en aquesta comissió. Per tant, per aquests motius, nosaltres els punts 1, 2, 3, 4, de fet en els 1 i 2 han arribat a transaccions, però és igual, hi votarem en abstenció, farem una abstenció, i en el punt 5, en el qual el que es fa és refermar que la propietat diu i que la gestió d'aquesta infraestructura ferroviària és de l'estat espanyol. Evidentment aquí nosaltres ja estem molt allunyats i per tant en aquest punt 5 hi votarem en contra. La moció creiem que tècnicament es deixa aspectes, poso un parell d'exemples. Un seria, evidentment s'ha dit, estem parlant de robatoris en catenàries, són els principals, però també robatoris en les instal·lacions de telecomunicacions de la xarxa ferroviària. Doncs aquí Renfe i Adif farien bé de substituir aquesta xarxa de telecomunicacions, que és en coure, substituir-la ràpidament per fibra òptica per poder almenys en aquesta part disminuir el problema dels robatoris de coure. Un altre exemple, hem viscut episodis i alguns darrerament d'incendis provocats per sobretensions a la xarxa. Això és tan senzill com posar les proteccions adequades, els fusibles, que diem col·loquialment. Estem parlant d'uns fusibles que, per exemple, la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya té, amb un cost aproximat d'uns 2.000 euros per enclavament. Per tant, no estem parlant de cap inversió que no es pugui assumir i d'aquesta manera no tindríem el ridícul que una avaria elèctrica o un robatori de coure a Montcada acaba derivant en uns incendis a plaça Catalunya. Això és de país tercermundista. I finalment, amb el poc temps que em deu quedar, voldria aprofitar, com a Junts per Catalunya, per denunciar la injusta criminalització que molt sovint es fa del sector dels recuperadors i dels gestors de residus. Estem davant d'un cas que, evidentment, és molt llaminer per la delinqüència, perquè en aquests moments s'està pagant per sobre de les 7.000 tones el coure, de determinades qualitats, evidentment, però per tant això ho fa molt llaminer per dos tipus de delictes, que també una mica s'ha dit, uns delictes més petits, que aquests, en aquest cas, poden tenir la connivència, la vista grossa d'algun gestor, però quin sector econòmic del nostre país i d'arreu no té sempre alguna poma podrida, per tant, això no és de cap manera representatiu de tot el sector, a banda que també cal puntualitzar, i aquí també hauríem d'instar a Renfe i Adif que aquest coure es pot marcar imperceptiblement, pràcticament, i d'aquesta manera és molt més fàcil de poder seguir la traçabilitat d'aquests robatoris o, si més no, de dissuadir aquests lladres. Uns són aquests robatoris, diguem-ne, menors, altres són robatoris, també s'ha dit, més gran escala, de gent segurament que ve d'altres països, gent molt preparada, molt organitzada per poder treballar amb alta tensió, que fan robatoris i que al cap de molt poques hores ja s'han endut aquest coure a fora del nostre país. En qualsevol cas, la problemàtica del robatori de coure el que no ha de fer de cap manera és, com deia, criminalitzar
el sector dels gestors de residus, que és un sector professional. Ells de cap manera volen, per aquesta qüestió, jugar-se la llicència que tenen de recuperació i gestió de residus. Pensem que qualsevol compra de coure l'han de declarar tant a Mossos d'Esquadra com a l'Agència Tributària i, per tant, des d'aquí valorar i agrair aquesta tasca que fan, que és absolutament professional i absolutament imprescindible per la sostenibilitat i per l'economia circular del nostre país. Gràcies.